Tots els sindicats de la mesa sectorial han ratificat l'acord marc d'educació. Després de 6 reunions per negociar les bases, els representants dels docents han donat suport a la proposta per als propers 4 anys. Tots els sindicats de la mesa han ratificat el pacte i inclou aspectes que els docents consideraven irrenunciables, com la reducció de les hores lectives, 18 a secundària i 23 a primària, que s'assoliran els pròxims 2 cursos. Els sindicats també han aconseguit que el primer tram del complement de carrera professional es comenci a cobrar el setembre que ve. Pels 2 trams següents queda pendent pactar uns criteris d'avaluació que s'han d'aprovar per poder-hi accedir. Estem en condició d'arribar a un acord per seguir millorant l'educació, millorar les condicions de docent, però sobretot per millorar l'educació i perquè els nostres estudiants cada vegada surtin amb un nivell educatiu més alt. Qüestions que feien molts d'anys que necessitàvem posar damunt la taula, que les posàvem damunt la taula però mai aconseguíem tirar-les endavant i ara finalment sí que han anat cap endavant. S'han recollit pràcticament el 90% de les propostes que hem plantejat. Malgrat aquest acord, hem deixat de manifest que encara queden algunes coses sense resoldre. Sobretot és estar molt vigilants del compliment d'aquest acord i de les negociacions que duen inherents moltes de les propostes. Propostes com la reducció de ràtios que s'ha de fer durant els pròxims 4 anys i que començarà pels centres amb major complexitat social. Les ràtios per a tots els centres i totes les etapes s'han de rebaixar un 10% i quedaran 22 alumnes a primària, 27 a secundària i 31 a batxillerat. A més, es negociaria una reducció del 20% a partir del 2026.